Estàs molt blanca, no? Pren una mica el sol. Acceptem-ho, som una cultura obsessionada amb el bronzejat. Ens veiem més guapes, encaixem amb el que s'espera de l'estiu i és un signe de bona salut. Oi? Doncs deixa'm dir-te que no existeix el bronzejat saludable. El bronzejat és causat per l'exposició a la radiació ultraviolada del sol o les cabines de bronzejat. Aquesta radiació malmet el material genètic de les cèl·lules més externes de la pell. I per protegir-se'n, la pell produeix melanina, el pigment que li dona aquest color marró. La melanina també dona color als cabells i als ulls. Els danys al material genètic que són fruit de bronzejar-se augmenten el risc de càncer de pell. Un risc que encara puja més si ens cremem. A més, i contràriament al que s'ha dit, bronzejar-se no protegeix la pell de cremades solars. Per tant, tot i que s'hagi associat estar bronzejada amb un bon estat de salut, és just el contrari. Una pell més fosca indica que probablement la persona ha patit danys al seu material genètic. I per si tot això no fos suficient, bronzejar-se també accelera l'envelliment de la pell.